La Creu Roja és una de les institucions socials que més feina ha hagut d'assumir durant la situació generada pel coronavirus. Tots els seus treballadors i voluntaris s'han abocat amb l'ajuda a les persones més necessitades. Informar sobre com s'ha de comportar la gent, agrupar aliments bàsics i matèries de primera necessitat i repartir-los entre la població que més ho necessita són algunes de les tasques de la Creu Roja que ja feia, però que ha hagut de multiplicar durant les últimes setmanes. Les filials de la Creu Roja Osona i el Moianès s'han posat les piles i, a més d'això, també han començat a generar contingut a les xarxes. Estem treballant i molt en aquests moments d'emergència, estem responent a totes les demandes que, on podem arribar, estem trucant a la gent gran que viu sola, estem repartint aliments i medicació a gent gran amb mobilitat reduïda, estem repartint les beques menjador per nens que no van a l'escola. Des de Creu Roja estem formant els voluntaris amb el tema de curs del coronavirus. Per això, i ja acabo, agrair sobretot als voluntaris la seva tasca i que sapigueu que des de Creu Roja estem responent a totes les peticions, un missatge d'ànims, que d'aquestes ens en sortirem. Gràcies. La Creu Roja ha activat a tot Catalunya més de 2.200 persones voluntàries per fer front a l'emergència sociosanitària. A més, també ha posat a disposició de la societat diferents recursos per poder passar millor el confinament, per evitar riscos en sortir al carrer i també per autoprotegir-nos en situacions on puguem estar en contacte amb persones susceptibles de tenir el virus de la Covid-19.